El passat dissabte, gent de la nostra comissió va estar present en 2 actes representant a la nostra falla. El primer acte va ser pel matí al Museu Faller de Gandia, on es va celebrar la mostra de llibres de falles. Joc per a veure tendències, fer intercanvis i contactes. També tinguérem ocasió d'exposar el nostre llibre d'enguany i el del 50 aniversari. Per la vesprada va ser el torn de la nostra fallera major infantil Sandra, acompanyada de la nostra fallera major Andrea i els seus respectius acompanyants. Van assistir en la Pobla de Vallbona a la gala del Su, on va rebre l'artista faller de la nostra falla infantil, Ramon Olivares, el premi per haver plantat la millor falla infantil de Xàtiva. En l'acte també estigueren les falleres majors de la nostra ciutat.